tal com anem? Benvinguts a l'Aldia Esports, divendres de prèvies, també d'algun altre tema que tenim en cartera. Jordi Martí Tor, què tal com anem? Molt bé. Futbol, bàsquet, hoquei i més. I sorpresa, sorpresa. Arrencarem amb futbol perquè el Club de Futbol Vilanova travessa el millor moment de la temporada, ve de 5 setmanes sense perdre i arrenca 5 setmanes jugant a casa, que es diu aviat. El primer rival és el Catllà, un rival suposadament de la seva lliga, però que sense anar més lluny, el partit de la primera volta ens va guanyar. Ens va guanyar per la mínima 1-0 i amb un gol d'un vell conegut de Xavi Vilagut, perquè va tenir-lo a les seves files quan entrenava el Cubelles. Parlo de Bilal El Bakkali, de Billy, que amb un gol a la segona meitat va ser el botxí d'un Club de Futbol Vilanova que en aquell moment no travessava un bon moment, però que després, és veritat, Jordi, encara tocaria en fons. 6 derrotes seguides fins que l'equip ha acabat alçant el vol. Sí, sí, no va ser el pitjor aquest partit allà al camp del Catllà. Sí que és cert que es començava a veure una dinàmica que, per sort, ara mateix no és la que travessa el Club de Futbol Vilanova. Un Club de Futbol Vilanova que, recordem-ho, la setmana passada va salvar un empat, ho hem de dir així, perquè el gol arriba en l'últim minut, va salvar un empat al camp del Can Vidalet i que abans venia de guanyar bé, amb solvència, a casa. Doncs bé, precisament ara, el Municipal dels Alumnes Obrers és on hi té tota l'esperança dipositada. El conjunt de Xavi Vilagut, 5 partits seguits per allò de la instal·lació de la nova gespa al Municipal, a l'estadi, i que va fer que la primera volta juguessin molts partits fora. Ara els hem de recuperar tots. El primer és aquest, davant d'un conjunt, el del Baix Gaià, on hi ha bons futbolistes com Jordi Prades, que és el màxim golejador, que és cert, no li estan entrant tants gols com ells voldria. Ha recuperat en les darreres setmanes Rafa Ribeiro, un ex precisament del Vilanova, que va ser l'autor del gol que li va donar l'última victòria. El Catllà ara mateix ve després d'encadenar 2 victòries seguides, s'enfrontava contra rivals de baix i no ha fallat. 0-2 al camp de l'Escó i 1-0 contra el Cambrils Unió amb aquest gol a l'últim minut de Rafa Ribeiro. Un Catllà que, diríem, contra els grans li ha costat, com a gairebé tothom, i que si mires les victòries que el tenen a la zona mitja de la taula, són gairebé totes contra aquests rivals que dèiem, no? Aquesta zona baixa, baixa de la taula. Bueno, és important, són els partits que s'han de guanyar per no passar angúnies. El Catllà aquesta temporada no està passant angúnies, està tota l'estona en aquesta zona mitja-baixa i és on aspira a col·locar-se el Club de Futbol Vilanova. El partit a les 5 de la tarda, al Municipal dels Alumnes Obrers i en directe per Canal Blau FM i pel nostre canal de YouTube. Pel tècnic ha de ser important arrencar aquest tram de calendari jugant a casa davant dels teus de la millor manera possible. Evidentment no ens assegura res, però des de la plantilla tots estàvem esperant una mica que arribés aquest moment, el dels partits seguits a casa que sempre tots creiem que ens aniria bé. Tenim com aquesta sensació que ens anirà bé i a més ho sumem en el moment que arribem, que és un bon moment per l'equip. Jo crec que hi ha el vestidor, i ara ho parlàvem abans de començar l'entrenament, hi ha un esperit molt bo de positivitat i que aquests partits, aquests seguits de partits que ens venen a casa, ens poden, si més no, il·lusionar-nos a tots i a l'afició i a tots plegats. I també és veritat que ens hem conscienciat que hem d'anar un per un, sense fer travesses de si quants guanyarem d'aquests 5. Ara el més important és el del Catllà, que és un equip rocós i és un equip difícil. Però bé, jo crec que si mantenim el nivell de les darreres jornades, tenim moltes opcions de guanyar. Com dèiem, el Club de Futbol Vilanova que arrenca aquests 5 partits, un Vilanova que ara sí travessa el millor moment de la temporada, va ser capaç de guanyar Escó, va guanyar contra el Cambrils Unió i a més després ha salvat empats importants contra rivals com l'Atlètic Sant Just, el Can Vidalet, que està en zona mitja alta. Sí, sí, amb el millor moment de forma és quan el Club de Futbol Vilanova arriba a aquest tram tan important amb els jugadors, amb els partits a casa. I segurament hi ha moltes explicacions del per què d'aquest canvi de dinàmica, però n'hi ha una, que és, com diuen en castellà, blanco y en botella. És a dir, Vilagut té més eines, aquestes eines fan que la competència sigui major i que, per tant, qui salta al camp salti en el millor estat de forma possible i això al final es tradueix en victòries. És a dir, com s'entrena es juga i ara mateix el Club de Futbol Vilanova té peces, peces que han arribat poquet a poquet en el mercat d'hivern. Vam arrencar amb 2 baixes, la d'Àlex Campuzano, la de Roger Gorrea, va trigar a venir aquests noms que implorava Xavi Vilagut i que, evidentment, feia setmanes que buscava i rebuscava la secretaria tècnica o el propi club, evidentment, que estem parlant d'una miqueta el mateix, però ara sí, tenim els fitxatges d'hivern aquí i el canvi ha estat brutal. Home, la dada que tu sempre dius, que amb Òscar García el Club de Futbol Vilanova no ha perdut. És el talismà. És el talismà. Ni algun altre. Avui coneixem una miqueta més a fons aquests fitxatges d'hivern.
Som una plantilla ara de 23 jugadors, una plantilla àmplia, i tothom està apretant molt per jugar. Això, evidentment, és un dels factors que fa que l'equip funcioni. Quan un jugador es veu apretat i que per jugar ha d'estar al 100% en entrenaments com en partit, lògicament fa pujar el nivell de l'equip. I ara estem en aquest moment, que tothom vol entrar i que la gent que està entrant està fina i està bé. Per tant, l'equip doncs ha millorat i ha fet aquest salt qualitatiu. També és un dels factors aquest. Soc Arnau Moya, tinc 23 anys i soc extrem dret. Em va fer molta il·lusió quan a la pretemporada em va trucar el Xavi, però finalment no va poder ser. Quan em va sobtar la possibilitat d'aterrar aquí, sabent que era un moment molt difícil, però jo, havent estat aquí un any i tinc molt bons records de quan vaig estar aquí, pues no ho vaig dubtar i vaig voler venir. I la veritat és que estic molt i molt content de poder formar part d'aquest equip i d'ajudar a l'equip al màxim que pugui i continuar amb una dinàmica positiva. Soy Magu, tengo 22 años y soy delantero. Pues me parece un proyecto bastante interesante, en lo que hay bastantes chavales jóvenes con las ganas de crecer y ir para adelante, y ahora estamos en una buena dinámica todos. Y tenemos ganas de tirar para arriba. No fue muy fácil para mí el lesionarme a los 30 minutos y llevar todas estas semanas con el isquio ahí tirándome todos los días, pero bueno, estoy contento con salir las segundas partes y ayudar al equipo. Al final todos sumamos para lo mismo. Soy Oscar García, tengo 31 años y juego de mig centre. Tenia mig fet, ho tenia fet demà a Vilafranca, però bueno, final a l'última hora van haver unes coses que no van acabar de quadrar i mira, va aparèixer Xavi Vilagut a última hora. La veritat que es va fer tot molt ràpid, va ser en un dia, vam parlar amb el Presi, va quadrar tot i ja et dic, no, content d'estar aquí a Vilanova. Sí que és veritat que, sempre ho he dit, no, és un club històric, ara sí que és veritat que està a primera catalana, però bueno, crec que per entitat, ciutat i tot això, Vilanova tindria que estar com a mínim a tercera divisió. Soy Valentín Volpi, tengo 20 años y juego de pivote. Estaba yo en Roda de Barà, en segunda catalana, me llamo Xavi y sí, desde el primer momento quise venir aquí y claro, adaptarme a este ritmo es más complicado, es un ritmo distinto a segunda catalana, me ha costado adaptarme un poco, pero también tengo claro que he venido a aportar, he venido a ser uno más y ayudar al equipo a sacar de esa situación, que poco a poco vamos saliendo. Soy yo, tengo 19 años y juego de central. Vengo de Sant Just y no tenía tantos minutos, pues he tenido otra oportunidad de venir a jugar a Primera Catalana aquí. Y muy bien, la verdad. Me ha gustado cómo el entrenador me han cogido, del equipo, todo. Y me gusta el estadio también, es muy bonito. No ha sigut fàcil, hem treballat molt, des del club també s'ha treballat molt a incorporar els jugadors. Evidentment no és fàcil quan la temporada està començada a incorporar jugadors i jugadors que sumin, no qualsevol jugador. I bueno, ha arribat ara el moment en què crec que tenim una plantilla compensada i amb número i amb qualitat, i ara el que hem de fer és apretar, aprofitar-ho i competir al màxim cada setmana, a veure si som capaços d'anar avançant i anar escalant posicions. La veritat que com vaig arribar, doncs sí, vaig veure un vestuari doncs enfonsat, no? Que és veritat, no? Quan estàs allà no és gens fàcil, perquè tot et va, en comptes de venir-te de cara, et ve tot de creu, no? Però bueno, sí que és veritat que amb l'experiència sempre, ho he dit jo, no? L'experiència sempre és un grau, i bueno, d'aquesta situació només es surt amb treball, sobretot amb tindre un vestuari units. Jo per ser, bueno, no sé si per sort o per desgràcia, vaig viure una cosa semblant i ja et dic, no? Ho vam treure sempre amb el vestuari unit, amb treball, compromís i així surt de les dinàmiques negatives. Hem vingut aquí a ajudar i per què no? Sempre ho he dit, no? Jo sóc un jugador que sempre m'agrada guanyar tot arreu i ja et dic, no? Jo crec que està difícil, no? Ser una Superliga, però bueno, jo crec que tenir els 5 partits a casa ara, si fem uns bons partits i ho acumulem 3 victòries seguides, jo crec que l'objectiu és possible i ja et dic, no? Lluitarem perquè així sigui. És molt difícil, jo quan miro al costat i ara que he vingut compartint 11 amb el Carlos Contreras, amb l'Òscar García, jo
cada cop que surto, cada cop que el Xavi diu que estic a l'11, jo estic molt orgullós i molt content de poder ser-hi, i més quan a sobre, després, quan veig el Mago, veig el Jair, veig gent com el Víctor, que treballa tots els dies, pues a mi em motiva a continuar, i ja et dic, estic jo molt orgullós de compartir vestidor amb ells i sobretot davantera amb aquests tres de jugadors. Pero yo creo que la competencia al final nos hace mejores a nosotros mismos, porque si ves que el compañero juega bien y aprieta, tú tienes que apretar para poder jugar, y creo que esto, la competencia, es sana y nos hace mejores a nosotros, la verdad. Sí, ahora mismo la dinámica está muy bien, la verdad. El vestuario yo lo veo muy, muy abierto, todo el mundo a mí me han recibido muy bien, y pues espero que sea así, la verdad, y esperemos mejorar mucho más. Al final es cosa nuestra, hemos ido a todos campos y hemos demostrado que somos mejores. Solo hay que creer en ello, y creer en el compañero, creer en el que sale. Y sobre todo hacerlo todos juntos, porque al final el que mete el gol lo metemos todos, no lo mete solo uno. Y si todos vamos en el mismo barco, lo conseguiremos. Quina imatge, eh? Sí. Aquesta de la pinya després del gol de Pulga, per ser protagonista aquesta setmana, al Zona Mixta, sí, eh? Amb el vestidor, va ser un dels quatre convidats del vestidor del Club de Futbol Vilanova. Si no heu vist el programa, recupereu-lo, està molt bé, ho podeu entrar a la xarxa Més, i allà teniu tota la programació, i si no també via xarxes socials, també allà podreu recuperar aquest Zona Mixta. Mm. És que em va encantar, és el 5-1, no et dona res ni treu res, però la il·lusió amb què ho celebra tot l'equip, els que juguen, els que no juguen, els suplents, jo penso que és una miqueta la imatge d'aquesta resurrecció. No, i al final tots tenen el missatge molt clar, no? d'unió, de tots a una, el gol el marca un, però el marquem tots, vull dir, ho deia el Mouad Tadili, ho deia molt bé. Molt bé. Hem d'anar per feina, perquè sí. Avui amb aquest reportatge amb alguna coseta més. Per tant, directament, com es presenta la jornada de futbol aquest cap de setmana? Doncs tal que així, ja ha comentat aquest Vilanova Catllà, que és a les 5 de la tarda, i ja seguirà en directe per Canal Blau i pel nostre canal de YouTube, Ràdio i YouTube. Més coses? A Segona Catalana, penúltima jornada, amb el Cubelles jugant al camp del penúltim, el Sant Feliuenc B, demà a 4:45 de la tarda. El Sitges, que té desplaçament complicat, visita el Cabrils, també demà a 6:45, i la Penya Jove, complicat. Diumenge a les 12 rebrà l'Atlètic Vilafranca, el tercer classificat. I pel que fa a tercera catalana i quarta, tercera tenim derbi. Sí, tenim derbi, l'Olivella Ribes, que juga diumenge a les 12, abans però demà a les 4 l'Atlètic Vilanova, que té un desplaçament molt difícil al camp del Montbui és zona alta, i el Sitges B, que jugarà diumenge a 4:45 al camp del Cué, la Pobla de Claramunt. I a quarta catalana, l'Olivella B, que s'enfronta al Sant Pere Molanta, el primer classificat, demà a les 4, demà a les 6. La Unió Esportiva Canyelles visita l'Hortoneng, a la mateixa hora el nou Futbol Base Vilanova. S'enfronta al Sant Cugat Sesgarrigues i diumenge a les 12 el Futbol Club Canyelles s'enfronta al Sant Sadurní. Obrim bloc d'hoquei patins, Nacional Catalana, fases d'ascens, Club Patí, Vilanova, Manlleu B. Sí. Què n'esperem d'aquest altre filial? És una categoria on ja ens adverties que hi ha bons equips i el Manlleu B és un d'aquests, però nosaltres d'alguna manera també. Per tant, són punts, Jordi, que si mires la classificació, el Manlleu està baix, els volem. És un partit on el Vilanova té l'obligació de guanyar. L'obligació ells mateixos, perquè, òbviament, en aquest partit que jugarà demà a 7:45, doncs el Patí Vilanova ha de fumar un cop de puny sobre la taula i demostrar que pot lluitar per l'ascens de categoria i, sobretot, per conservar aquesta quarta posició. Que ningú tingui dubtes que el Manlleu és un bon equip. Només porta un punt, és QE, va entrar amb molts pocs punts a aquesta segona fase. Clar, en va sumar molts, però que no li valien per la segona fase. Correcte, no li servien, i ara ve d'empatar contra el Capellades i de perdre per la mínima a casa davant del GEC. Per tant, és un equip molt i molt contundent. Aquest Manlleu, que canvia si juga a la mateixa hora o no al primer equip, a l'Hockey Lliga Plata, perquè venen uns jugadors o venen uns altres, i òbviament el Patí Vilanova, sobretot a casa, s'ha de fer fort. De fet, hem parlat amb en Joan Lluís Mudarra sobre com afronta aquest partit, sobre com és el Manlleu i sobre com està en aquest moment de la temporada el Club Patí Vilanova. Serà un partit complicat, com ara està la Lliga de Dalt, no ens podem permetre fallar en cap moment, i serà un partit difícil, tot i que sigui l'últim, si no m'equivoco, de la Lliga, seguirà sent un partit difícil i que hem d'anar a fer de les casernes un fortín i anar a per totes.
És un rival que va molt a dies, també, perquè té molts jugadors que van a reforçar el seu primer equip, que està a l'Hockey Plata, i clar, depenent d'això, doncs et baixen o uns jugadors o uns altres. Per tant, a veure quina versió del Manlleu ens trobem a cap de setmana, però nosaltres plantegem el mateix partit, siguin uns jugadors o uns altres. A nivell de resultats, evidentment, no és esperat. L'esperat era guanyar Sant Celoni i guanyar contra l'Igualada, però jo valoro positivament, crec que vam fer un pas endavant, sobretot, tot i que el resultat no digui, a l'Igualada crec que vam jugar un molt bon partit i que vam fer un pas endavant, per al nostre objectiu és que és arribar el millor possible al play-off. I a l'equip que arribi el millor, el que arribi el millor possible en aquest play-off, doncs serà qui s'emportarà l'ascens, que és l'objectiu. Doncs som-hi. Jordi, torna'm a recordar l'horari. Sí, doncs aquest partit que jugarà demà mateix a 7:45 del vespre i que el podreu seguir per YouTube i per Canal Blau FM. La resta de partits del cap de setmana d'hoquei masculí. Doncs el Patí Vilanova B, que comença aquesta segona fase de Primera Catalana, s'enfronta al Sant Ramon, de fet aquest vespre. Ja diumenge el Club Patí Cubelles, que jugarà contra l'Espanyol B, diumenge a 1:45 del migdia. I a Segona Catalana el Ribes visita aquest vespre l'Amposta i ja per demà a 4:00 PM el Vilanova C s'enfronta al Lleida Llista C i el Sitges també demà a Pinsbens rebrà a 7:45 el Montbui. I a Tercera Catalana continua la fase d'ascens al Cubelles, que juga diumenge a 4:45 contra el Piera, candidat a l'ascens, i el Ribes B, que jugarà diumenge a 1:45 a casa contra l'Alcanyit. Hoquei femení, i com ha arrencat la segona fase? El conjunt d'Enric Batlle, el Club Patí Vilanova, en forma de victòries, sí. I que ara vol la tercera contra el Girona. No direm allò qui era, aquella presentadora que va dir empezado i no li sortia, al final va dir com un pepino. Sí. Doncs com un pepino, ha començat com el Club Patí Vilanova. Excel·lent. Femení, partidàs contra, en aquest cas, el Girona. Jordi, el Girona. A pista del Girona, Palau 2, demà a 6:15 de la tarda, les d'Enric Batlle, que afronten el tram complicat d'aquesta segona fase. No complicat, perquè òbviament tots els equips que estan aquí són difícils, però és veritat que Palau B i Girona són els dos grans equips que va tenir l'altre grup de la primera fase. Un Girona que ha començat amb un empat contra Palafrugell, en un derbi, i després derrota 4-0 contra el Mataró B, i que òbviament doncs mirarà, té ara un puntet menys que les vilanovines, i que mirarà l'equip d'Albert Bou, doncs dependre-li aquesta quarta posició. Un Girona que té un equip molt jove, és un equip molt jove, que va baixar l'any passat de categoria, va patir el descens d'hoquei Lliga Femenina en aquesta Nacional Catalana, però que ha mantingut bona part d'aquestes jugadores i que, òbviament, aquest any es coneixen molt més. Un equip molt golejador, haurà d'anar molt en compte el Club Patí Vilanova per no patir davant d'aquest equip gironí, que a més a la seva pista, que és immensa, és grandiosa, tirant molt bé les contres, ho juguen molt bé, i per això Enric Batlle no se n'enfia del partit que jugarà demà, com dèiem, a 7:15, el Club Patí Vilanova contra el Girona. És un partit complicat, pista molt gran, hem de saber gestionar els espais i sobretot que no els tinguin elles, vigilar molt bé les contres. Bueno, partit complicat, molt igualat, i esperem que vagi a favor nostre. Hem fet el Vilassana i el Caldes, a priori sembla ser que potser Girona i sobretot Palau són més complicats. Bueno, afrontar-los igual que tots, seguir preparant tot per cara al play-off i intentant guanyar aquests partits per agafar la quarta plaça, que seria important. Molt bé, Jordi, recorda'ns dia i hora. Demà, 6:15, Girona, Club Patí Vilanova. Pel que fa a l'altre partit d'hoquei femení el cap de setmana. Només juga el B del Club Patí Vilanova, Primera Catalana, fase de 100, s'enfronta al Vic diumenge a 5:00 PM. Centre Mèdic FEDEAR. Redbar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports.
Doncs va, més cap de setmana, com es presenta la jornada, en aquest cas en forma de bàsquet, tots aquests partits. Va, preneu nota, a Copa Catalunya Femenina, bàsquet Prat-Samà, demà a les 6 de la tarda, tercera catalana, Roquetes-Vilatorrada. També demà a la mateixa hora, a les 6, pel diumenge a un quart de 6, bàsquet Ribes-Cambrils, a l'altre grup, el vuitè de tercera catalana. I la territorial, tenim derbi, Samavé, bàsquet Sitges, recordem, Samavé és líder invicta, diumenge a 2:15 rep els Sitges i el Roquetes B rebrà el Martorell. Demà a 8:15 descansa el Club Nou Bàsquet Vilanova. I pel que fa al bàsquet masculí, a primera catalana, ressaca de derbi, el bàsquet Ribes rep el Morell demà a 4:00. Aquest sí és un rival de la seva lliga. El Samac és líder en solitari, visita el Cué, encara no coneix la victòria. Aquest Farlau Sports Golden Team demà a 5:15 de la tarda, a segona catalana, bàsquet Sitges Sant Cugat. Demà també a 6:15 a Pinsbens i a tercera catalana el Roqueta juga fora a pista del Pia Sabadell B. I pel que fa a la territorial, doncs tot això. A territorial a Artés Club Nou Bàsquet Vilanova, demà a 5:15. A casa juga el Cubelles, que rep el Casal, derbi interterritorial. Diumenge a 6:15 de la tarda el Sama B rep el Cornellà B, el diumenge a 8:00. A territorial B descansa el Sitges B, però sí juga el Roquetes, que ho farà a pista del Vegas, demà a 4:00. I ara parlàvem de Sitges, on hi hem de tornar, perquè ja ens estem convertint, i parlem en primera persona, en una de les capitals del rugbi català. Que sí, el Baldiri, que sí, la Foixarda. Però què me'n dius del nou Santa Bàrbara, que aquest passat cap de setmana va tornar a acollir una cita important, internacional, en aquest cas, perquè s'enfrontaven les seleccions catalana i gallega en la gran final del campionat d'Espanya, el d'autonomies. Catalunya, que va tornar a arribar a la finalíssima, ho va fer en aquest nou Santa Bàrbara de Sitges i va passar per sobre de Galícia, repetint títol, per cert. Sí, repetint títol, 22-5, van guanyar les gallegues amb un molt bon partit de l'equip de Mario Sanz. De fet, va ser el gran dominador durant pràcticament els 80 minuts de partit. Va fer que sempre, amb ganes de tenir la pilota i de jugar, doncs van tenir la possessió. I és cert que els va costar aconseguir les primeres marques, però a partir de que les van aconseguir van acabar enduent el partit fàcil. Exacte, és en el tram final de la primera meitat, quan arriben els dos primers assajos de Catalunya, Sílvia Julià i Abril Camacho, tot plegat per arribar 12-0 al descans, i en la segona meitat, una altra vegada, màxima competència en la zona mitja, però després és una piconadora, aquesta selecció catalana. Repetim, repeteix títol el 15 de la Ginesta, que és així com es coneix aquesta selecció catalana de rugbi, i després va haver-hi gran partit de jugadores com Paula Xutclà, com Aina Trabado, partidàs, com deies, del conjunt català, que s'endú una nova victòria i que, a més, ho va celebrar en aquest nou Santa Bàrbara, on fa 4 dies va jugar la selecció espanyola absoluta amb Raquel García, una sitgetana en aquest partit, va passar per sobre dels Països Baixos, i on fa també 4 dies, no, però 4 mesos, es va jugar la Supercopa de Catalunya. La Federació Catalana, sobretot, que està mirant d'expandir el rugbi per arreu del país, i ara mateix, com dèiem, Sitges és una de les capitals, és un dels noms que s'està fent fora en aquesta geografia de l'Ovalada, per dir-ho així. S'ha d'aprofitar que fora de Barcelona, és veritat que Sant Boi no és Barcelona, però Baix Llobregat, fora d'aquesta zona hi ha bons camps de rugbi, penso que Pinsbens de llarg és dels millors camps de rugbi que hi ha fora d'aquesta zona, i òbviament això ho ha d'aprofitar la selecció per treure el rugbi de la capital i portar-lo amb camps espectaculars on la selecció catalana va poder triomfar i celebrar aquest títol de banda autonòmic davant de Galícia. Les imatges de l'alegria sobre aquesta gespa del nou Santa Bàrbara. Avui, però, acabem a Ribes, on veurem la 29a edició. Se'ns fa gran, ja, perquè ja no és només una cita obligada, sinó màxima tradició, de la BTT Ribetana. Números que van superar els 350 riders i guanyadors. De seguida els coneixem ara en aquest videoclip amb el que avui tanquem programa. Doncs va, anem acomiadant. Nosaltres posem el punt final. Gràcies per ser-hi el cap de setmana. Retransmissions en directe, ràdio i YouTube. I el dilluns tornem amb més esports. I tant. Sigueu bons. Adéu-siau. Adéu.